Quan s'acaben de complir 25 anys de la seva arribada al poder, ens ha semblat especialment oportú oferir-los un perfil biogràfic del personatge que més contribuïa a canviar la fesomia del món de finals del segle XX, Mikhail Gorbachev. Ho farem a través d'un documental francès del 2008 que conté extenses declaracions del protagonista, però també aportacions de companys d'escola, de la gran sovietòloga Hélène Carrère-Dancos o del ministre d'Afers Exteriors francès Bernard Kouchner, entre d'altres. Nascut el 1931 al poblet de Privolnoye, a la província meridional de Stavropol, Mikhail Sergeyevich Gorbachev va ser el fill espavilat i ambiciós d'una família de pagesos koljusians. El 1950 marxà a estudiar dret a Moscou, on ingressà al Partit Comunista i on va conèixer Raïsa Maximovna Titarenko, amb qui es va casar el 1955, poc després de llicenciar-se. De retorn a la regió natal del Caucas Nord, una zona d'estiueig de la nomenclatura soviètica, els càrrecs successius dins l'aparell local, provincial i regional del partit li van permetre conèixer els màxims jerarques del règim, Brezhnev, Andropov, Mikhail Suslov, i guanyar-se al Kremlin un grapat de padrins. El 1971, aquests padrins el van cridar a Moscou i l'incorporaren al Comitè Central. El 1980 esdevingué el membre més jove del Politburó. I després, les ràpides morts de Brezhnev, Andropov i Chernenko van fer la resta. L'11 de març del 1985, Gorbachev era designat secretari general del PECUS i líder màxim d'una Unió Soviètica al cim de la seva potència. Aquesta potència aparent, però, amagava una gravíssima crisi del sistema soviètic. Una crisi que, en ser-ne conscient, per exemple, arran de la catàstrofe de Txernòbil, Gorbachev es proposà resoldre. La seva visió era la d'un reformista il·lustrat que volia modernitzar i salvar el règim, que volia canviar sense destruir. Tanmateix, en acceptar el pluralisme d'opinions, la glasnost desfermà un efecte dòmino que conduïa al pluralisme ideològic, polític i identitari. Mentre Gorbachev posava fi a la Guerra Freda i es guanyava la simpatia d'Occident i fins i tot el Premi Nobel de la Pau del 1990, a casa va quedar atrapat entre dos focs: la resistència de les burocràcies beneficiàries de l'estatu quo i la impaciència dels sectors progressistes que volien la fi del comunisme i la liberalització plena. Gorbachev intentà navegar entre dues aigües fins que, a l'agost del 1991, el cop d'estat maldestre de la dreta comunista, catapultà Boris Yeltsin al lideratge de Rússia, precipità la secessió de les repúbliques no russes de l'imperi i infligí un cop mortal a l'autoritat de Gorbachev, que el 27 de desembre següent dimitia com a president de l'URSS, d'un estat que, poques setmanes després, deixava també d'existir. Mikhail Gorbachev, l'últim dirigent de la Unió Soviètica, l'home que va canviar la face del món. Gorbachev, lloat a l'estranger, és molt controvertit al seu país. Ell volia realment la llibertat. Creia en el comunisme. Volia salvar el sistema i no tenia gens la intenció de posar-lo en perill. Com a persona no va tenir èxit, però la història recordarà que sense ell tot això no hauria estat possible. Avui presentem Mikhail Gorbachev a cara descoberta. Cara descoberta. Mikhail Gorbachev. Durant 6 anys, Mikhail Gorbachev va dirigir la Unió Soviètica. Va deixar el poder el 1991, el dia que l'URSS va desaparèixer. És sorprenent. Quan es travessa Moscou avui dia, el passat roman estranyament present. Es fa evident que els símbols del règim comunista encara hi són. I no obstant, la Unió Soviètica ja no existeix. A Occident es considera que és gràcies a Mikhail Gorbachev, però a Rússia diran sovint que és per culpa d'ell. Per alguns va obrir el camí cap a la llibertat, per a d'altres va ser el destructor de l'imperi.
El destí va voler que jo em trobés al centre dels esdeveniments, quan el món i el meu país van viure uns trasbalsaments enormes. El destí va voler que jo hi tingués una intervenció important. La sinceritat va guiar sempre els meus actes i les meves paraules. Jo mai vaig fer diplomàcia, vaig fer política. Privolnoye, una població d'uns quants milers d'habitants en ple camp, al nord del Caucas, a la regió de Stavropol i a 1000 quilòmetres al sud de Moscou. Mikhail Gorbachev va néixer aquí l'any 1931 en el si d'una família de camperols d'un kolkhoz. Era l'època de la col·lectivització imposada per Stalin. El nen va tenir tot el que era necessari i, sobretot, molt d'afecte. Malgrat que Maria, la seva mare, que només tenia 20 anys, va preferir confiar-lo als seus avis des del seu naixement. El seu pare, Sergei, era mecànic agrícola. La família estava unida i això endolcia una mica les dures condicions de vida de l'època. En aquell temps, Raïssa Korotenko era veïna dels Gorbachev i compartia la seva vida quotidiana. Aquesta era la casa dels pares de Mikhail Gorbachev. Vivien aquí, i aquesta és l'entrada principal de la casa. El poble ha canviat molt. Ara és molt diferent. Tot és molt més bonic, ara. En aquella època ens escalfàvem amb carbó de llenya. Ara tenim gas i també aigua potable. Abans calia anar a buscar l'aigua al riu i portar-la fins a casa. Ara hi ha aigua corrent a tot arreu. La vida era dura però rica en aprenentatges. Mikhail va aprendre molt aviat els conceptes de solidaritat i ajuda mútua que el règim comunista preconitzava. Raïssa és una camperola de Privolnoye. De petita, era companya d'escola del futur secretari general del Partit Comunista. L'avi de Mikhail era l'encarregat del repartiment dels aliments al poble. Gràcies a això, a l'escola, en Mikhail podia portar menjar per tots els seus companys de classe. Pa, mantega, segons el que arribava. Ho compartia tot. Mai no es guardava el menjar només per ell. I per això era molt respectat i molt apreciat pels seus companys. Però la relativa despreocupació dels primers anys va durar poc. Mikhail Gorbachev era encara un nen quan, davant dels seus ulls, el seu avi, consagrat a la causa comunista, va ser detingut, víctima de les purgues estalinistes. Van reconèixer que el meu avi era del tot innocent. Però l'havien torturat i recordo el que explicava. Jo tenia 8 anys quan el van alliberar i tota la meva família plorava escoltant com havia patit. Però, curiosament, el meu avi deia que tot era culpa dels responsables locals i que Stalin no hi tenia res a veure. També deia que el poder soviètic era el poder del poble i que sense les terres que Stalin ens havia donat, les nostres famílies serien mortes. I això no era del tot fals. Per tant, era una situació realment complexa. El juny del 1941, Hitler va iniciar el seu atac contra la Unió Soviètica. El pacte germano-soviètic es va trencar. Al llarg dels 4 anys de guerra, el país va pagar el tribut més feixuc de tota la Segona Guerra Mundial. Més de 20 milions de morts. Els alemanys van ocupar el poble de Mikhail Gorbachev durant 4 mesos.
Els seus habitants recorden les persecucions i el terror que regnava llavors. Va poder veure l'enemic de cara, l'enemic que, pel poble rus, era un enemic mortal. No es tractava tan sols de l'invasor estranger, sinó d'un enemic que volia destruir el règim, però també el poble. Els alemanys van arribar al poble el 2 d'agost del 1941. Ens van causar moltíssims perjudicis. Ens prenien tota la roba d'abric. Venien a la nit abans de l'alba. Tancàvem tots els forrellats. Però ells entraven igualment a les cases i ens ho prenien tot. Ens moríem de fam. El 1945, l'exèrcit roig va aconseguir rebutjar les forces alemanyes i Stalin es va convertir en el salvador de la nació. Mikhail Gorbachev va tornar als bancs de l'escola i al treball als camps. Hauria pogut continuar seguint aquest camí, però el noi tenia ambició. Als 19 anys se'n va anar a estudiar dret a la Universitat Lomonosov de Moscou. Amb una petita maleta que la seva mare li havia preparat i amb un únic vestit, l'estudiant va entrar a la facultat més prestigiosa de la capital. Allò li representava un canvi d'horitzons radical. Però no obstant, patia un desavantatge. Lui, un petit provincial, même... Tot i que tenia un bon expedient escolar, ell era un noi provincià. I comprenia que li seria difícil mantenir-se al nivell dels joves de la seva edat, que provenien de Moscou o d'altres grans ciutats. Era molt discret. Hi havia molts estudiants que eren força més oberts que ell, que no eren tan reservats. Recordo que ell era més retret, molt discret. Potser tenia aquella actitud perquè provenia d'un entorn més modest que el dels altres. Un estat que s'autoanomenava proletari necessitava joves proletaris com ara Gorbachev, que amb la seva presència servien per demostrar que l'esperit democràtic regnava al país. I Gorbachev, que era un jove camperol, resultava un exemple modèlic que interessava fins i tot a la universitat. Com tots els estudiants de l'època, Mikhail Gorbachev va seguir l'adoctrinament ideològic que imposava la propaganda comunista. Aquest era també el cas de la bonica Raïssa. Ella era de Sibèria i estudiava filosofia. També provenia d'una família modesta. El seu pare era ferroviari. Je n'exclus pas que les deux ont été déjà rapprochés. És possible que allò contribuís a acostar-los. Se sentien més bé tots dos junts que amb els altres estudiants. La noia no tan sols tenia una curiositat insaciable, sinó que també era molt treballadora i, sobretot, molt desitjada. Mikhail Gorbachev se'n va enamorar tan bon punt la va conèixer. És veritat? Em sembla que puc dir que ja la primera vegada que la vaig veure va ser un amor a primera vista. Si més no per mi, per ella no. Hi havia molts nois que li anaven al darrere i que la festejaven. Al començament, ella em rebutjava. Deia que no tenia cap interès a sortir amb mi. Tenia altres coses al cap llavors. És igual, però a mi em seguia interessant i continuava insistint. I un dia li vaig dir, mira, jo no ho vull deixar córrer. T'espero demà a la cantina dels estudiants a les 3 de la tarda. Ella va venir. I ja tot van endavant. M'encanta aquesta expressió, van endavant. Una cosa és segura,
Va ser la cosa més bonica, la millor, que m'ha passat a la vida. Ella va embellir la meva vida. Em va fer feliç. I això és el més important. La Raïssa no era tan sols una dona magnífica, si més no al meu entendre, sinó que era també una persona extremament responsable. Una dona pura. Una dona exigent amb ella mateixa i amb els altres. La vida amb ella no sempre era fàcil. Però, en canvi, el nostre amor i la nostra relació eren autèntics. Mikhail Gorbachev tenia 25 anys i tan bon punt es va llicenciar, va fer una elecció que va ser decisiva per al seu futur. Juntament amb Raïssa, se'n va anar de Moscou i va tornar al Caucas, la seva regió natal. La parella es va instal·lar a Stavropol. Allà, el jove Mikhail era, sense discussió, el que tenia més bons estudis i ràpidament va començar la seva ascensió en el si del Partit Comunista. El seu recorregut va ser el d'un perfecte home del partit. D'entrada, ell se sentia agraït al país. Aquell sistema que li havia donat a ell, fill de camperols, la possibilitat de passar a un nivell superior. Ell era com tothom. S'ha de dir que en aquella època la gent era tota igual. Eren com els pals del telègraf, tots semblants, tots llisos. Ell també era llis. I он как-то со мной начал разговаривать. En una de les nostres converses em va dir: «Has de ser més reservada. Tu ets sempre massa directa». Jo li vaig contestar: «És que no sé mentir». Llavors ell em va dir: «Imagina't que sóc a l'hospital. Tu em vens a veure i jo tinc molt mal aspecte. M'ho diries?». Li vaig contestar: «No, et diria que sembla que fas més bona cara». I llavors ell va dir: «Exacte, això és el que t'aconsello que facis. Busca un terme mitjà. En la nostra feina, de vegades, és indispensable». Mikhail Gorbachev va anar pujant els graons de la jerarquia en el si d'un sistema entorpit per una burocràcia rígida i ineficaç. Als 31 anys el van nomenar primer secretari regional. Un lloc clau que li permetia reunir-se regularment amb els més alts dirigents del partit, que anaven a prendre les aigües termals a la regió. Una de les obligacions del primer secretari regional era acollir els alts dirigents del partit. I, a més, havia de passar una bona part del seu temps amb ells. Els acompanyava a passejar i dinava i sopava amb ells. Va ser llavors quan els membres del Politburó el van poder observar de prop i van comprendre quina mena d'home era Gorbachev. Va ser així com Yuri Andropov, futur dirigent del Kremlin i partidari de fer reformes, es va fixar en el jove Gorbachev. Jo vaig conèixer Andropov aviat, en la meva carrera. Va ser el 1969. En aquell moment, ell estava molt preocupat pels esdeveniments de Txecoslovàquia, per la primavera de Praga, i tots dos en parlàvem. Així va començar la meva relació amb Andropov. La relació va durar força temps, gairebé 10 anys. Però ell no em va dir mai directament: «Apa, deixa-ho tot i vine a treballar al Comitè Central del Partit Comunista». Jo tenia bones relacions amb Brezhnev i no ho sé si realment Andropov va afavorir la meva candidatura. Però en el fons penso que em vaig trobar al Comitè Central sobretot gràcies a ell
i a Mikhail Suslov. Després, tot va dependre de mi. Així, doncs, el fet de conèixer Andropov el va propulsar al cor de l'aparell polític. 1978, el retorn a Moscou. Mikhail Gorbachev s'acostava al Kremlin i al poder central. Li van encarregar que s'ocupés de l'agricultura i calia actuar de pressa, perquè llavors el país es trobava en ple marasme econòmic i les reserves alimentàries s'havien exhaurit. Però novament va topar amb l'aparell. No es pot imaginar com n'era de difícil. Tot topava amb el sistema. No hi havia espai per a la iniciativa. Hi havia un pla rígid que no permetia cap desviació. N'hi donaré un exemple. Vostè constata que la seva explotació necessita un equipament nou per millorar les condicions de treball i augmentar la productivitat. Això que li explico són fets reals. Llavors vostè s'hi posa i resulta que no pot trobar res, ni ciment ni ferro. Res de res. En menys de 3 anys, la Unió Soviètica va enterrar 3 secretaris generals. Leonid Brezhnev, 75 anys. Yuri Andropov, 70 anys. Konstantin Chernenko, 74 anys. El partit envellia, i només un home encarnava llavors el relleu, Mikhail Gorbachev. Una nit vaig tornar a casa i per primera vegada vaig parlar de tot allò amb la Raïssa. Eren les 4 de la matinada i li vaig proposar que anéssim a fer un vol. Vam baixar al jardí. Li vaig explicar que era molt probable que m'oferissin el càrrec de secretari general. I li vaig explicar tots els meus dubtes. Però hi havia una cosa que m'obsessionava. Mira, li vaig dir, jo sóc una persona honesta. Tinc principis. Si ells m'ofereixen el càrrec i jo el rebutjo, no podré fer altra cosa que anar-me'n. Perquè, si no, el país i la gent diran, vaja, què coi els passa a aquests inútils del Politburó? De què serveixen si es neguen a ajudar el país a sortir-se'n? Per tant, li vaig dir a la Raïssa, ho acceptaré. L'11 de març del 1985, als 54 anys, Gorbachev va ser elegit per unanimitat secretari general del Partit Comunista. Hi havia molt de soroll i molta emoció. Vam votar drets i després hi va haver una tempesta d'aplaudiments. Jo vaig pronunciar un discurs de més o menys bona qualitat, perquè haig de confessar que l'havia escrit a l'últim moment, just després de la sessió del Politburó. Jo estava completament atordit. Miri, quan et trobes en una situació així, no entens res. Ja no saps on ets, ni què acabes d'acceptar, ni què et passarà. Ell era la imatge de l'esperança per al país, que realment notava l'estancament del règim. La gent volia una persona amb un estil nou. Volien algú més jove. Allò era el més important. En aquella època, als soviètics els frustrava moltíssim que els governessin uns vells. Мы не должны поддаваться нажиму и со стороны неумеруритивых и нетерпеливых, тех, кто не желает считаться с объективной логикой перестройки, выражает недовольство медленными, как они считают, темпами преобразований, а на способности реалистически оценивать обстановку, не пасовать перед трудностями, не паниковать, не терять голову ни от успехов, ни от удач. Quan es va convertir en secretari general, les úniques diferències que vaig poder observar van ser que era més jove i que era capaç de parlar sense llegir un paper. I
Ell va arribar al poder amb una missió, que no era pas canviar les coses, sinó mantenir el sistema. I podem dir que el que ho va trasbalsar tot va ser Txernòbil. El 26 d'abril del 1986, la central de Txernòbil va explotar i va provocar la catàstrofe nuclear pitjor que hi havia hagut mai. El reactor es va quedar al descobert i va alliberar trilions de partícules tòxiques. El fet va ser d'una gravetat extrema, però els mitjans que es van mobilitzar van ser irrisoris. A netejar la zona s'hi van enviar com a mínim 650.000 homes sense una protecció eficaç. Cap no en va sortir indemne, i més de 100.000 d'aquells homes van morir els anys següents. Darrere aquestes finestres, els alts funcionaris del Kremlin van minimitzar la importància de l'accident. Llavors, el món sencer va acusar la Unió Soviètica de mentir. Aquella crisi va reforçar en Gorbachev la idea que calia modernitzar el sistema a qualsevol preu. Va comprendre que el sistema soviètic estava viciat. La retenció d'informació era una cosa habitual entre els agents i els ministeris. Calia un sistema més transparent, perquè el sistema existent s'havia mostrat incapaç d'informar adequadament el Politburó i Gorbachev mateix. Amb la catàstrofe de Txernòbil, va descobrir una de les fallades d'aquell sistema rígid, tancat, que en la pràctica s'escapava del control polític i també del control professional, del control públic. A partir del 1986, Mikhail Gorbachev va accelerar les reformes. Hi ha dues paraules clau, perestroika i glasnost. La perestroika, que vol dir reconstrucció en rus, havia de modernitzar el sistema econòmic. Però va ser sobretot amb la glasnost, que significa transparència, que Gorbachev va iniciar una autèntica revolució al país. Llibertat d'expressió, llibertat d'informació, alliberament dels presoners polítics, eliminació de la censura i obertura de les fronteres. A Moscou, els arxius nacionals es van obrir al públic i van revelar els horrors comesos sota Stalin. Per tot el país bufava un vent de llibertat que començava a fer tremolar el règim comunista. La glasnost, l'obertura i la llibertat d'expressió van ser uns esdeveniments molt importants. Probablement el resultat principal de la perestroika. El vent de llibertat va ser el fenomen més important d'aquella època. I si un dia s'avaluen els mèrits de Gorbachev, caldrà posar la glasnost, la llibertat d'expressió, en primera posició, perquè tot va sortir d'allà. Quan la gent va tenir la possibilitat de parlar, d'expressar-se sense por, va canviar completament. Els canvis veritables van començar amb la reforma de les institucions. Les eleccions lliures ens van permetre votar lleis que protegien la propietat privada i la convertien en un principi de base. També vam legalitzar l'arrendament i allò va obrir el camí a la privatització. Vam votar la llibertat de consciència i de religió i que es pogués sortir i entrar del país lliurement. En resum,
En els àmbits econòmic, polític i ideològic, el país va adoptar el pluralisme. Va ser amb allò que va començar tot. Allò va ser l'autèntica revolució. Perquè la revolució no és pas trencar-ho tot, ensorrar edificis, destruir i disparar. L'autèntica revolució és la que canvia les idees, la que respon a les aspiracions de la gent. Jo li vaig preguntar, com és que el secretari general del Partit Comunista de la Unió Soviètica, d'una manera del tot inesperada i imprevisible, decideix no enviar a la presó, no fer aïllar ni fer executar els que gosen tenir una opinió diferent? Li vaig dir que pensava que aquell era el principal pas endavant. Tot el que va venir després només en va ser la conseqüència. La llibertat d'expressió era la pedra angular, l'element clau. Tota la resta en va derivar. Així, doncs, li vaig preguntar com era que aquella idea se li havia acudit al secretari general del Partit Comunista. La seva resposta em va sorprendre. Em va dir, hauria de saber que la meva esposa, Raïsa Maximovna, és filòsofa. La Raïsa em va donar suport i va compartir la meva vida. La vida política és molt absorbent. És una vida on hi ha un munt de reunions, un munt de desplaçaments. No totes les dones estan disposades a suportar-ho, això. És tan difícil com la vida d'un policia. Però la meva dona sempre em va donar suport. La Raïsa s'interessava per tot i estimava molt la vida. Raïsa anava a tots els viatges, que eren cada vegada més nombrosos. Una vegada iniciades les reformes a l'interior del país, faltava llançar el canvi a l'exterior. I, especialment, posar fi a la Guerra Freda. El novembre del 1985 va tenir lloc a Suïssa la primera trobada oficial de Mikhail Gorbachev i el president nord-americà Ronald Reagan. Malgrat les aparences, les relacions entre les dues superpotències eren extremament tenses. En la meva primera trobada amb Ronald Reagan, estàvem a soles. Al cap d'una hora, jo em vaig anar reunint amb els meus periodistes i ell amb els seus. Ells, que eren molt nombrosos, em van preguntar les meves impressions. Jo els vaig dir, mirin, la meva impressió és que el president nord-americà és un dinosaure. Poc temps després, la revista Newsweek va parlar de la meva conversa amb Reagan i explicava les seves impressions. Després de la nostra primera trobada, el seu veredicte va ser... És un bolxevic idiota. Van així. No obstant, en menys de dos dies, van passar d'aquesta mena de confrontació a una negociació seriosa. Vam signar un document que establia que la guerra nuclear era inadmissible i que no hi podia haver cap vencedor. Va ser un document d'una importància enorme. Però haig de dir que la reunió va ser molt tensa. Sobretot per part dels nostres col·laboradors que estaven disposats a arribar a les mans. Alguns dels seus assessors i molts experts soviètics dels Estats Units consideraven que Reagan era massa reaccionari, massa conservador per poder-hi tractar o arribar a algun acord amb ell. Deien que valia més esperar la fi del seu mandat i veure si potser tindríem més sort amb el seu successor. Gorbachev no pensava el mateix. Considerava que calia negociar amb els interlocutors i els caps d'estat que tenia endavant. Recordo que Gorbachev deia, Reagan és el president dels Estats Units i l'ha elegit el poble americà. Per tant, hem de negociar amb ell.
És cert que estava bastant decebut. El contrast entre els dos personatges era molt gran. Gorbachev representava una altra generació, molt més jove, més moderna, més dinàmica, i es va trobar davant seu una mena de Brezhnev americà. Durant els anys següents, els dos caps d'estat es van trobar desenes de vegades, amb motiu de cimeres o de reunions com ara aquesta. El to era molt poc protocolari. De vegades, Mikhail Gorbachev fins i tot feia bromes. Era un comportament oposat al dels seus predecessors i que sorprenia a Ronald Reagan. Вот вы сегодня напомнили, что вы когда-то выдвинули нулевой вариант. Я так и думал, что вы скажете, что потом советские присвоили его себе и выдали за свою инициативу. Era un home impressionant per la força de la seva presència. Quan era en algun lloc s'imposava inevitablement. Si fos aquí davant nostre, no podrien evitar de mirar-lo als ulls i de notar que és algú que desprèn una energia enorme. El 8 de desembre del 1987, els dos antics enemics van signar un acord sobre el desmantellament dels míssils d'abast curt i mitjà. Per a Mikhail Gorbachev, va ser una victòria històrica. Можно гордиться тем, что мы сажаем этот We can be proud of planting this sapling which may one day grow into a mighty tree of peace. May December 8, 1987 become a date that will be inscribed in the history books. A date that will mark the watershed separating the era of a mounting risk of nuclear war from the era of a demilitarization of human life. Mikhail Gorbachev era cada vegada més popular a l'estranger. De tots els dirigents mundials, era el que provocava més entusiasme. El fenomen fins i tot tenia un nom, la Gorbimania. Els estudiants de la Universitat de Stanford, que han fet cua tota la nit per assistir a la conferència de Mikhail Gorbachev, li han fet un acolliment digne d'una estrella del pop. I l'ha rebut Ronald Reagan, que temps enrere va dir que la Unió Soviètica era l'imperi del mal. Gorbachev tenia èxit a l'estranger, però a casa seva l'imperi soviètic es començava a esquerdar. L'esperit d'obertura i de canvi que ell mateix havia iniciat s'escampava per tota Europa de l'Est. L'un darrere l'altre, els països membres del Pacte de Varsovia es volien alliberar del jou soviètic. Polònia, Hongria, l'Alemanya Oriental, fins i tot algunes repúbliques soviètiques reclamaven també la sobirania. Fins a la nit del 9 de novembre del 1989, quan va tenir lloc una cosa inimaginable. Al capdavall, per ell, la desaparició del mur era la conseqüència lògica del seu projecte. Del seu projecte de, com ell en deia, alliberament. La llibertat de l'acció del poble. El juny del 1989, amb motiu de la meva visita oficial a Alemanya, vaig pronunciar un discurs amb el canceller Kohl, que, per cert, continua sent un bon amic meu, i vam tractar especialment el problema de la reunificació d'Alemanya. Era el juny del 1989. En aquell moment, nosaltres pensàvem que allò seria a l'agenda del segle vinent, que els correspondria als polítics de la generació següent arreglar aquell assumpte. Doncs bé, el mur va caure al cap de 5 mesos. Ja veu si en som de dolents pronosticant. La història té les seves lleis i la seva pròpia lògica. La fi del taló d'acer va obrir la porta a una distensió duradora entre l'est i l'oest. La iniciativa va partir de Mikhail Gorbachev. I per aquest motiu, el 1990, va rebre el Premi Nobel de la Pau. Per a tot el món, Mikhail Gorbachev era l'home d'una nova era.
presidente Mikhail Gorbachev i la senyora Raisa. La Gorbimania era el seu apogeu i a tot el món rebien Mikhail Gorbachev com si fos una estrella. La Unió Soviètica es desmembrava. L'imperi soviètic estava moribund i a punt de perdre una quarta part del seu territori i la meitat dels seus habitants. A tot el país, la crisi econòmica feia estralls. Els preus no paraven d'augmentar i els russos tenien el ventre buit. El país s'ensorrava. La societat soviètica va patir una gran depressió, que era la conseqüència de les mesures que demanaven a Gorbachev que prengués. I allò va afectar l'opinió que els russos tenien de Gorbachev. Estaven contents de recuperar llibertats, especialment la llibertat de pensar i la d'escriure. Però alhora es desesperaven en veure com estava el país. Davant les dimensions de la crisi generada per les reformes, l'antic membre de l'aparell dubta i es gira llavors cap als seus antics amics, els comunistes conservadors. Va tenir por. El comunista es va dir que el país lliscava cap a alguna cosa que ell ja no podia controlar. Això explica aquell gir polític total que va fer en envoltar-se d'un equip decidit a aturar el moviment i horroritzat per la descomposició total a la Unió Soviètica i a d'altres llocs. I allò va portar al cop d'estat del 91. El diumenge 18 d'agost del 91, un grup d'homes van entrar a la residència de vacances de Mikhail Gorbachev a Foros, a Crimea, i el van segrestar. Era un cop organitzat pels seus amics conservadors que, al mateix temps, a Moscou, van instaurar l'estat d'emergència. La temptativa de cop d'estat dels vells conservadors va inflamar la capital. Potser l'URSS farà marxa enrere? Confinat a la seva residència i mancat de tot mitjà de comunicació, Mikhail Gorbachev no en sap res de tot això. Anatoli Chernayev era amb ell a Foros durant aquelles hores difícils. Mai el vaig veure espantat. El cas de Raisa va ser diferent. Estava commocionada i fins i tot va tenir un petit atac. No parava de dir-li que a la casa hi havia micròfons, que no s'hi podia parlar allà, i el feia anar a la platja per poder parlar amb tranquil·litat. En canvi, la seva filla, Irina, es va mostrar molt valenta i es va fer un tip d'insultar els colpistes de totes les maneres. Va ser un moment difícil, molt difícil. Però gràcies a Déu, no sé si és que ho tinc als gens, però en els moments difícils, i n'he tingut molts a la vida, mantinc la sang freda. Fins i tot en tinc més que normalment. I, per tant, no vaig voler col·laborar amb ells. Mentrestant, a Moscou, un home es posava al capdavant de la resistència. Era Boris Yeltsin. Объявляем незаконными все решения и распоряжения этого комитета. Aquesta imatge del cap de l'oposició democràtica enfilat dalt d'un tanc va fer la volta al món. Al cap de 60 hores, els colpistes van ser detinguts i Boris Yeltsin va esdevenir el salvador de la democràcia. Mikhail Gorbachev, un cop alliberat, va volar cap a Moscou. Després de 3 dies de segrest, ell tampoc no havia fet cap concessió als colpistes. A l'avió que ens portava a Moscou, era un avió militar, i estàvem tots premuts els uns contra els altres. Bevíem vi, fèiem broma, fèiem grans riallades i ens burlàvem dels paios que havien fet tot allò. En resum, l'ambient era més aviat triomfal.
però l'eufòria va durar poc. L'endemà del seu alliberament, Gorbachev era un home ferit i aïllat, que feia una de les seves últimes conferències de premsa. En aquell moment el va abandonar tothom. Fins i tot Shevardnadze, que havia estat el seu ministre d'Afers Estrangers i que ja no ho era, va manifestar públicament que s'interrogava sobre el paper de Gorbachev en tot plegat. Sobre una certa complicitat involuntària, muda, malgrat que estava fora de sospita. Podríem dir que ja no tenia gens d'autoritat. I a més hi havia el fet que ell era comunista, i el país ja no ho era de comunista. No es podia quedar enlloc. No podia fer altra cosa que retirar-se. Em sembla que va ser un moment molt important de la seva vida. Va ser un moment tràgic, perquè es va adonar que ja no interessava a ningú. La partida de Mikhail Gorbachev va assenyalar la fi d'una època. Després dels anys tumultuosos de l'època Yeltsin, el país s'ha estabilitzat sota l'enèrgica autoritat de Vladimir Putin. Avui dia el rostre de Rússia ha canviat. El nivell de vida dels moscovites és gairebé comparable al de l'Europa occidental. Moscou ha esdevingut el paradís de la classe mitjana i els milionaris, i és fins i tot una de les ciutats més cares del món. Actualment, les aparicions públiques de Mikhail Gorbachev encara són un esdeveniment, perquè ell continua sent una figura emblemàtica per als russos. Tot i que és un home del passat, continua sent l'últim president de l'URSS. És per això que té una importància mediàtica i que sovint li demanem la seva opinió. Fa més de 20 anys que Mikhail Gorbachev tracta amb els mitjans de comunicació. I n'és tot un expert. Добрый день. Неужели погода будет плохая, а? Или это нормально? Però avui Mikhail Gorbachev és a Sant Petersburg per una raó que li interessa especialment. Aquest 20 de setembre de 2007 és el 8è aniversari de la mort de la seva esposa, Raïssa, a causa d'una leucèmia. Aquest dia d'aniversari, l'antic número 1 soviètic ha vingut amb la família a inaugurar una clínica que ha finançat per mitjà de la seva fundació. L'establiment està dedicat als infants malalts de leucèmia i porta el nom de Raïssa. A Mikhail Gorbachev l'acompanyen la seva filla Irina i les seves dues netes. És un dia difícil per la família. És difícil perquè la meva mare va fer de la leucèmia el seu cavall de batalla i la leucèmia va acabar atacant-la i enduent-se-la. És difícil no veure-hi una fatalitat en això. Continuar la seva obra és psicològicament esgotador. La seva mort va ser terrible. Va patir molt. Va ser espantós. Actualment, Mikhail Gorbachev, juntament amb la seva filla Irina, continua la lluita que abans duia a terme amb Raïssa per la defensa de causes importants, com ara la protecció de l'entorn i els infants. L'Hospital Raïssa Gorbachev és una altra victòria en el seu combat. Quina empremta deixarà Mikhail Gorbachev a Rússia? Quina imatge en deu tenir d'ell, la nova generació de russos? La d'un home del passat o, a l'inrevés, la d'un renovador? Jo penso que Gorbachev representa el moment en què vam començar a construir Rússia. La nova Rússia va néixer gràcies a ell. La nova Rússia. La Rússia de tots els excessos. La Rússia que reconstrueix a tota velocitat. Anastasia té 18 anys. Va néixer l'any de la caiguda del mur de Berlín. Pràcticament no ha conegut la Unió Soviètica. Tenint en compte el que he sentit a dir i el que jo sé, estic contentíssima que hi vagi haver la perestroika.
Tot i que va ser un moment molt difícil, el nostre país va fer un pas endavant. Sense aquest home, encara seríem a la Unió Soviètica i no viuríem pas com ara. Viuríem pitjor. És un heroi, Gorbachev? Certament no pas per a les generacions més grans, nostàlgiques de l'URSS, que consideren que va cometre un error imperdonable. A Rússia, Gorbachev representa, podríem dir que encarna, la caiguda de l'URSS, la destrucció del país. L'opinió pública pensa que ell és el responsable de tot això. I, malauradament, diria que aquesta imatge l'acompanyarà molt de temps. La imatge del destructor de la Unió Soviètica, el que va ensorrar l'imperi creat pels tsars. Així, doncs, gran alliberador o destructor de l'imperi, la imatge roman ambigua. No obstant, Mikhail Gorbachev aconsegueix la unanimitat almenys pel que fa a un aspecte. Ell va obrir el camí cap a la democràcia. Era comunista, però pensava que en una república el comunisme conduïa a algunes esterilitats. El que pensava m'ho va dir més d'un cop personalment. En el fons, creia en el socialisme. Es va convertir en un socialista normal. Vull dir que no somiava en el gran dia, en la revolució, sinó que apostava per un socialisme evolutiu. Aquí a Rússia em consideren un prooccidental. O també, segons alguns, sóc més alemany que rus. O fins i tot m'he venut als americans. En fi, ja veuen que tinc moltes qualitats. Però jo estic convençut que el seu passat i el seu futur, així ho espero, fan de Rússia un país europeu. Avui dia hi ha una superpotència, els Estats Units, que ho continuaran sent durant molt temps. I hi ha un altre pol molt potent en gestació, el sud-est d'Àsia. I l'únic que es podria interposar entre aquestes dues potències seria una Europa unida. Això crearia un equilibri. Però Europa amb Rússia, i no pas contra Rússia. Els russos no es preparen per saquejar Europa, ni per envair-la, ni per entrar-hi en guerra. De fet, no pretenem entrar en guerra amb ningú. Què en recordarà la història de Mikhail Gorbachev? Sens dubte, una cosa, essencial. Va saber tornar a donar sentit a la paraula «svoboda», que en rus significa «llibertat».